Honorable conseller de Cultura, secretari general de la Presidència, diputades, diputats, directors generals, vicepresidents i consellers del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, consellers de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amics i amigues. Bé, bon dia a tothom i gràcies per ser aquí en aquesta ja 7ª edició del Fòrum de la Comunicació de Catalunya. El primer que fem aquest any 2014, un any il·lusionant i on crec que el debat i l'anàlisi és especialment important. Una sessió, la d'avui, que dediquem a la cultura, al futur de la cultura, dediquem al sector audiovisual i concretament en el cinema. Jo crec que aquesta sessió és especialment oportuna, especialment interessant, atès que s'atorguen els Premis Gaudí el diumenge vinent i comptem amb nosaltres a la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, la senyora Isona Passola. El sector audiovisual, com tots vostès saben, és un sector estratègic. I estratègic no únicament per nosaltres, sinó també per la Unió Europea. És un sector que aporta o que representa un 2,6% del PIB de la Unió Europea i que dona feina, dona ocupació a prop de 50 milions de persones, una ocupació a més de qualitat. Si us centrem en el nostre país, les dades òbviament són menors per la dimensió del país, però no deixen de ser realment importants. Tenim a prop de 2.000 empreses, concretament 1.999, si ens referim a les dades d'Idescat dels anys 10 i 11. Hi ha algunes estadístiques un pèl diferents, però tampoc varien substancialment. Això dona feina a 13.000 professionals i, a més, representa un volum de negoci de prop de 2.000 milions d'euros. És veritat que això representa únicament un 1% del PIB català i, per tant, aquí hi ha encara la possibilitat de fer un recorregut important si ho comparem amb les dades a les que ens referíem fa un moment. El sector audiovisual, i aquí hi ha una bona representació, jo crec que aquesta és una afirmació que no està rebatuda en cap cas, és un sector que té important talent. Té important talent en quant a directors, en quant a productors, productores, una de les més reconegudes la tenim entre nosaltres, en quant a actors, en quant a actrius, en quant a dobladors, en quant a uns premis, en quant a una acadèmia. És, per tant, un sector perfectament homologable amb qualsevol país del nostre entorn que tingui, a més, un sector audiovisual potent. Ara bé, també és un sector que té algunes febleses. Segur que també són conegudes per tots nosaltres. És un sector que està molt atomitzat, amb unes empreses, en alguns casos, molt petites i de vegades d'un sol projecte. Juntament amb això, tenim un sector amb una situació d'una profunda reconversió com a conseqüència de la digitalització, de la convergència tecnològica, de les telecos, dels TIC, en l'àmbit del sector audiovisual i també amb una profunda transformació pel que fa al consum audiovisual. Tot això, a més, s'ha emmarcat en una situació de crisi econòmica que recordem que arrosseguem des de l'any 2008 i que tot just ara, el 2014, i comencem a veure algun escenari de petites millores en alguns sectors. Estic referint, per exemple, a l'àmbit publicitari perquè fa a televisió i internet. Els reptes són molts, però si convenim, com crec que convenim, que aquest és un sector estratègic, un sector absolutament necessari pel nostre país, crec que hi hem d'apostar. I hem d'apostar-hi com? Jo crec que hem d'apostar buscant la qualitat dels continguts. Les finestres són moltes, les pantalles són moltes, però hem de disposar d'uns continguts de qualitat. Uns continguts, a més, unes produccions, si parlem ja ara en l'àmbit del cinema, unes produccions que aconsegueixin aglutinar una bona quantitat de recursos per ser competitius en l'àmbit europeu. Algunes dades que es donaven fa poc estaven parlant que la producció mitja d'una obra cinematogràfica catalana està al voltant dels 2,4 milions d'euros, mentre que les produccions europees s'estem referint a unes produccions que volten els 6 milions d'euros. Competir en aquest àmbit ens obliga a aconseguir més recursos o a concentrar més els recursos que disposem.
També jo crec que és important dirigir-nos a uns públics prou amplis, a uns públics no tan minoritaris sinó més amplis. I sobretot també aconseguir la internacionalització d'aquests productes, que és un requeriment que jo crec que tenen assumit aquestes empreses. Quines eines disposem per tirar endavant aquestes demandes o aquests requeriments? Una primera és la recent creació del clúster audiovisual de Catalunya. Tenim el president entre nosaltres, que crec que pot fer una magnífica feina, un magnífic desenvolupament, una magnífica articulació dels diversos agents que participen en la cadena de valor del sector audiovisual. Un segon element crec que és important és la Televisió de Catalunya. La Televisió de Catalunya ha estat i és un dels motors de la indústria audiovisual catalana i com a tal motor ha d'arribar a acords amb les productores per poder seguir jugant aquest rol de tractor del sector audiovisual de casa nostra. Necessitem també disposar d'instruments jurídics tant des del punt de vista financer com des del punt de vista fiscal, i aquí m'estic referint a l'IVA cultural, a la necessitat d'una nova fiscalitat per les inversions o una possible llei de mecenatge. O també, com s'ha parlat recentment, la conveniència, la necessitat que els operadors de telecomunicacions, els operadors d'internet, participin en el foment de la indústria audiovisual. Bé, no voldria acabar sense fer una última menció també del títol d'aquesta conferència. El sector audiovisual, com hem vist, és indústria, és economia, però també i sobretot és cultura. És cultura, jo crec que per dos motius. La primera, o des d'aquest àmbit, per dos motius. La primera perquè realment la recreació i la normalització de la nostra llengua ha passat, i crec que encara passa, per disposar d'un sector audiovisual prou potent. I en segon lloc, perquè la projecció internacional de la nostra cultura i de la nostra identitat passa molt substancialment pel sector audiovisual. Cal, per tant, una nova consideració de la importància i del valor de la cultura en la nostra societat, atorgant-li el reconeixement i crec el paper de centralitat que ha de tenir. En definitiva, la cultura és l'hàbitat on es desenvolupa la democràcia, on es desenvolupa la llibertat, la tolerància i també el bé comú. Per la meva part, res més. Només assenyalar-los el canvi d'escenari als que heu estat en altres moments en aquest fòrum. El canvi d'escenari que hem d'agrair al Mobile World Capital, que ens hagi cedit aquest magnífic espai, al vell mig de la ciutat de Barcelona, a la plaça Catalunya. Aquest canvi d'escenari no només és un canvi de seu, és també un missatge de la necessària complicitat que s'ha d'establir entre el sector audiovisual per una banda i les tecnologies de mobilitat. Agrair, per tant, al Mobile World Capital que ens hagi cedit aquest espai. Ara sí, res més, únicament agrair-li a la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, a la senyora Isona Passola, que hagi volgut acceptar la nostra invitació a participar en aquesta conferència, i al conseller de Cultura, agraint-li que ens acompanyi i agrair que faci la presentació de la Isona. Conseller, tens la paraula. Adéu. Doncs bon dia a tots i a totes, diputades, diputats, secretari general de la presidència, totes les persones aquí presents i d'una manera ben especial als membres del CAC. L'agraïment per la vostra feina. El president ha fet una descripció ràpida d'alguns dels reptes del sector audiovisual. Si m'hi he de referir serà al final de la meva intervenció, o després, si fem un cert col·loqui, m'han demanat, i faré el que m'han demanat, una certa presentació de la presidenta de l'Acadèmia, o sigui, de la Isona Passola. I faré exactament el que m'han demanat, com crec que correspon. Bé, jo crec que una presentació de la Isona ha de començar amb aquella expressió típica de la manera de plantejar històries en el nostre país. Vet aquí què?
vet aquí què. Vet aquí que un dia Isona Passola va aconseguir que una pel·lícula catalana entrés en la cursa dels Oscars i arribés a tenir un paper rellevant en aquesta cursa internacional tan extraordinari que són els Oscars. No ho havia aconseguit ningú, Isona ho va aconseguir. Aquestes coses es pot pensar que són la conseqüència de la casualitat, us puc assegurar que no, és la conseqüència de la voluntat, del desig de fer i d'aconseguir una determinada cosa perquè creia en aquella pel·lícula i perquè creia que amb aquella pel·lícula, amb aquesta cursa, podia representar o significar una cosa significativa pel conjunt del cinema del nostre país. Un dia, doncs, una pel·lícula va ser seleccionada per competir en la cursa dels Oscars, Pa Negre, com vosaltres coneixeu. Bé, en molts moments de la història d'aquesta persona, d'aquesta productora, que ara anirem relacionant, doncs bé, en el context d'aquesta pel·lícula, els Goya de l'any 2011 van aconseguir 11 nominacions, és una xifra extraordinària pel que fa a una determinada pel·lícula. Però hi ha altres coses que caracteritzen aquest vet aquí. Per exemple, em sembla extraordinari que per primera vegada un productor de cinema en català decidís convèncer i aconseguir-ho a 8.101 micromecenes que van aportar 348.830 euros, almenys és la xifra que jo tinc, per fer una pel·lícula documental. També és un fet insòlit, ja en tenim dos de fets insòlits, és el projecte europeu que més diners ha aconseguit en micromecenatge per desplegar o per fer una pel·lícula. Fa ja molts anys, des de principis dels anys 90, Isona Passola va decidir fer cine. Era en aquells moments una productora novella, nova, que començava pràcticament de zero, va decidir produir cine i bé, té a les seves espatlles 12 llargmetratges, 5 documentals, 3 TV movies, unes 20 produccions aproximadament fetes en 20 anys. En un país com el nostre, no és un miracle, però és una petita gesta. És una petita gesta que al meu entendre l'hem de considerar com a tal. Això s'explica per moltes raons, però una, probablement la principal, és que bé, avui està parlant aquí de la situació del cinema com a presidenta de l'Acadèmia i aquesta matinada, aquesta nit, no fa gaire estona, encara estava rodant i per tant la seva capacitat de treballar l'ha portat a fer a aconseguir dissenyar aquest conjunt tan extraordinari de feina en relació al cinema. Ara em referiré a altres coses. En aquest àmbit ja la coneixeu, s'ha destacat com a productora, ha fet de guionista, ha fet de directora, és a dir, per tant, ha assumit el conjunt amb amplitud el conjunt de les oportunitats, de les possibilitats o de les necessitats que el món del cinema exigeix als nostres professionals. Si això no fos prou, si això no fos suficient, doncs bé, l'activisme cívic i professional de la Isona Passola és conegut per tots. Presidenta de l'Acadèmia del Cine Català, membre del Consell Plenari del Conca, pertany, em sembla encara, al Consell d'Administració de Barcelona Televisió i em penso que també pertany al patronat de la Universitat Oberta de Catalunya i algunes o bastantes coses més que jo desconec. Totes elles, o que no tinc presents, totes elles expressen aquest activisme cívic, professional, intens de la Isona persona. Al darrere d'això que hi ha? Les enormes conviccions culturals i també polítiques que li coneixeu. Isona Passola ha volgut sempre, vol una cultura ambiciosa per un país culturalment ambiciós, normalitzat i ambiciós. Vol un país normalitzat en una Europa acollidora d'estats i de nous estats, per què no? És a dir, feta d'una altra manera, però que respecti d'una manera rotunda la pluralitat cultural que en el seu si s'expressa. Vol un cinema de qualitat, capaç de seduir a la gent del propi país i amb ambició internacional, amb ambició que vagi més enllà fins i tot de les pròpies fronteres. Els que l'hem tractat, i aquí la majoria l'heu tractat, sabem que és una persona que s'implica fins l'ànima amb les coses que fa, això la caracteritza. És una persona que li encanta el debat, ja ho sabeu, li encanta el debat, li encanta la discussió, però és d'aquestes persones que un cop el debat i la discussió s'ha acabat i s'ha arribat a un acord, aquell acord
és el que a partir d'aquell moment guia la seva pròpia actuació. Li encanta el debat i la discussió i alhora l'acord. És extraordinàriament apassionada, ja ho sabeu, gràcies a això jo crec que fa la suma de totes aquestes coses que desplega. És una persona apassionada, és intel·ligent, és entusiasta, totes les característiques necessàries per poder fer cinema en un país tan enormement complicat com el nostre al llarg d'aquests últims anys. És enormement exigent, jo crec que ho és amb si mateixa, ho és amb tots, i és també, al meu entendre, enormement generosa. Per totes aquestes coses, doncs bé, tenim Isona Passola en el context d'un paper clau, d'un lloc central en el desplegament del cinema del nostre país, un cinema que ella vol normalitzat, professionalitzat, ambiciós, representant probablement del nucli dur del que seria la cultura forta, aquesta cultura central que deies, president, centralitzada en la vida social del país, que tu abans deies, president. És de les persones que sap que en el cinema català hi ha un munt enorme de potencialitats, de possibilitats. Hi ha núvols que, si voleu, després jo mateix contribuiré a comentar, però també hi ha una quantitat enorme de potencialitat, de força, a partir del talent de la gent, de la capacitat d'emprendre de la gent, de la voluntat de cooperació entre uns i altres, talent, emprenedoria, cooperació, les tres característiques que caracteritzen, jo diria, la Isona, i que alhora caracteritzen la major part dels professionals, molts dels, a mesura que us vaig veient les cares, molts dels que aquí esteu són gent que podríem caracteritzar d'aquesta manera. Talent, capacitat d'emprendre, voluntat de cooperació entre els sectors professionals, voluntat de cooperació entre el món professional, el món públic, i dins del món públic les diferents variants, les conselleries, la televisió, tots aquests elements que configuren el nostre escenari audiovisual. Tots sabem, jo crec que la Isona la primera, que vivim un moment de crovilla en el món de l'audiovisual. El president abans n'ha fet una somera caracterització, és cert, és una crovilla fonamental, vivim en un moment que hem de prendre decisions estratègiques, és cert que des del punt de vista del consum el cinema català i el cinema espanyol té dificultats, són dificultats pròpies del nostre cinema, no del cinema europeu. A Europa la gent segueix veient cinema a través del format tradicional, segueix veient cinema a través del cinema i audiovisual a través del format audiovisual televisiu. Totes aquestes realitats d'increment del consum no tenen correspondència a Espanya i a Catalunya per raons que segurament després sortiran, però que em penso que estan molt vinculades a determinades expressions de polítiques no correctes des del punt de vista, per exemple, del que ha significat l'IVA o des del punt de vista del que ha significat la poca qualitat dels processos de suport públic o com s'han anat envellint els processos de suport públic al cinema, no només català i espanyol. Però també sabem que al costat d'això hi ha aquesta enorme voluntat de seguir endavant a través de la suma que representa el clúster, del paper essencial de TV3, de la voluntat de les polítiques públiques d'inventar noves maneres de donar suport al cinema, debats com plantejaments com el del tribut que ja coneixeu o altres fórmules de recerca de recurs públic que serveixin perquè tot això tiri endavant. N'estem convençuts, jo crec que acabo en plural perquè crec que ho puc dir així, crec que tots n'estem convençuts, la Isona la primera, i em penso que també puc dir que la majoria dels que aquí esteu n'estem convençuts que el cinema català, l'audiovisual català té un potencial extraordinari per esdevenir el nucli central, el punt central de la vida cultural del nostre país. Jo aquest debat entre cultura i economia, com el tinc resolt, no me'l plantejo mai, és a dir, és evident que el cinema és un art, és evident que el cinema té tot allò que ha de tenir des del punt de vista de la cultura d'un país, perquè bàsicament expressa emocions, expressa continguts, expressa idees, expressa coneixements. Un país sense un àmbit que expressi idees, emocions, coneixements, viu de la transferència que li fan als altres que són capaços d'expressar idees, emocions. Més val que nosaltres expressem amb convicció les nostres idees i mirades sobre el món. Tenim tant dret com qualsevol altre indret. I això necessita professionals que pensen en termes culturals, no hi ha cap dubte. Ara, un sector cultural és evident
té importància complementària des del punt de vista de l'economia i ho té des del punt de vista del treball. Des del punt de vista de l'economia, el món de l'audiovisual aporta una part significativa de la nostra economia. Al darrere hi ha moltes empreses, al darrere hi ha molts llocs de treball a més qualificats, llocs de treball que són culturals perquè així ho hem conegut, pertanyen a allò que n'hi diem les empreses creatives i alhora tenen una amplíssima repercussió en l'economia. Això jo crec que en termes generals Europa ho reconeix. Penseu que el programa més important que Europa està posant sobre la taula pels propers 7 o 8 anys n'hi diu Europa Creativa. Nosaltres, per sort, vàrem tenir la intuïció de començar a parlar de Catalunya Creativa fins i tot una mica abans de conèixer l'Europa Creativa, bàsicament perquè estem convençuts, com la Isona i com tots els que esteu aquí, que al darrere del futur de Catalunya el que hi ha essencialment és seguir treballant, seguir potenciant, seguir fent possible que el talent i la capacitat d'emprendre dels nostres professionals tingui oportunitats. Màxima representant d'aquesta voluntat de crear oportunitats, Isona Passola. Jo li vull agrair la magnífica feina feta en tots aquests anys. Crec que aquesta és una conferència molt oportuna, en una setmana com aquesta, on hem parlat profusament de noves maneres de finançar el cinema, hem parlat del tribut i d'altres fórmules, i alhora hi ha els premis que expressaran, sens dubte, la magnífica collita de pel·lícules que, malgrat tot, i de productes audiovisuals, que malgrat totes les circumstàncies difícils de l'any passat es van fer a Catalunya. La Isona representa tota aquesta força del sector i em plau molt haver-la presentat i felicitar-la per la seva feina. Moltíssimes gràcies. S'ha passat una mica i estic profundament avergonyida, però intentaré fer-ho tan bé com pugui per veure si ajudo a aclarir una situació que ha resumit molt bé el president de l'associació. Que avui som aquí, clar, perquè és que avui estem en un lloc fantàstic, millor no podria ser. En fi, començo perquè això... No faig PowerPoint mai, jo encara soc de la vella escola i crec en les capacitats de comunicació, però potser donaré unes quantes dades i després ja farem la part aquesta més simpàtica del debat. Honorable conseller de Cultura, senyor Ferran Mascarell, honorable senyor Jordi Vilajoana, senyor Roger Lopatxer, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, autoritats, amics, amigues, tots. Moltes gràcies al Consell Audiovisual de Catalunya per fer-me la confiança i convidar-me a parlar avui aquí, i també gràcies al conseller per haver-me presentat d'aquesta manera tan exagerada i generosa. Jo us parlaré sobretot del cinema, perquè parlar de l'audiovisual, encara que si fa o no fa és el mateix, però em toca el cinema i em toca molt de prop des de la presidència de l'Acadèmia i també em toca molt de prop perquè és el mitjà en el qual m'he mogut, conec, he patit, he estimat i al llarg d'una trajectòria que ja comença a ser llarga doncs m'ha donat el poc que tinc i que dona sentit a la meva vida. Però també és molt, jo crec que és molt interessant parlar del cinema en aquest moment en què mereix la màxima atenció perquè les transformacions que s'estan produint al nostre sector des del punt de vista del propi mitjà i també amb les transformacions que s'estan produint al país crec que mereixen que l'observem amb la màxima atenció i amb una perspectiva de futur entusiasta. Però per saber on volem anar cal saber on som i malauradament aquest país està en un dels moments més baixos dels darrers temps perquè fa la producció audiovisual i no només per la crisi. No us espanteu, més aviat soc optimista, però crec que s'ha de ser molt realista i justament quan analitzem
el per què hem arribat aquí i el per què som aquí, entendrem encara més les solucions que proposem perquè el nostre cinema arribi a demostrar tot el potencial que té. Aquest moment tan baix es produeix, i paradoxalment, en un moment en què l'aposta de l'Institut Català d'Indústries Culturals, la col·laboració de la Televisió de Catalunya, la implicació de l'Institut Català de Finances i quan encara era vigent el Fons de Protecció del Ministeri de Cultura, començaven a funcionar i començaven a fer-nos treure el cap. I també és veritat que es produeix, paradoxalment, en un dels moments on hi ha més talent, on hi ha més creativitat, on hi ha més escoles i universitats que estan preparant els nostres joves i on hi ha una professionalitat que arrenca de lluny però que està més potent que mai. Aquest procés que semblava irreversible, especialment després de l'aprovació de la Llei de Cinema pel Parlament de Catalunya de l'anterior legislatura, s'ha estroncat en sec. I els motius pels quals hem arribat a aquest punt són ben coneguts i molts dels aquí presents els heu patit. Jo n'he aïllat 5 o 6 perquè van molt lligats a les solucions que proposem. La primera qüestió que crec que cal destacar és el canvi en les directrius del Ministeri de Cultura a través del ministre Wert, que ha desfondat un fons centralitzat i que no s'havia traspassat a la Generalitat del govern central, però que havia servit per complementar una cinematografia més o menys equiparable a la cinematografia europea dintre d'una dimensió més limitada, però que ha desfondat aquest fons i no ha muntat un sistema que proposava de desgravacions fiscals de recanvi que havia de substituir-lo. Això ha estat una patacada forta perquè ha fet trontollar la taula de qualsevol projecte. Era una pota fonamental. Evidentment no puc deixar de parlar de l'aplicació de l'IVA a la cultura. Tots sabem que ha estat letal per la recaptació al sistema del cinema a les sales i les noves iniciatives que es proposen en dies determinats ara per fer més barata l'assistència al cinema demostren que la culpa d'aquest descens tan fort que hi ha hagut d'assistència a les sales està molt centrada en la fotografia d'aquest IVA tan grotesc, per dir-ho suaument. A veure si és veritat això que proposen ara que el volen retocar. Un altre tercer element que fa molt mal i que jo cada vegada em sembla més mentida que no s'hagi resolt i que ens afecta a tots d'una manera molt directa és la insuficient legislació de la pirateria. Ha convertit els espanyols en campions de descàrregues il·legals. Això és patètic i sembla mentida que un govern mínimament competent no ho vegi ni hi posi solució. Una quarta dificultat ha estat l'afebliment del muscle financer. La dificultat d'obtenir crèdits ens ha deixat molt tocats. I una cinquena qüestió, la televisió. La caiguda dels drets d'antena i de les compres de ficció per part de les dues televisions públiques, una perquè és la nostra i l'altra, l'espanyola, perquè també és la nostra perquè la paguem, han estat una estocada definitiva que ha trasbalsat completament l'estabilitat d'aquesta taula, que ja s'aguantava només per 3 potes, doncs ara ja no s'aguanta perquè n'ha perdut 2 de molt importants. La televisió de Catalunya, en caiguda lliure, pobreta nostra, la nostra estimada televisió, amb uns ingressos publicitaris també en caiguda lliure i un pressupost que acaba d'aprovar-li al Parlament que ha passat de 360.000 euros el 2010 a 225.000 euros darrerament aprovats, ens ha deixat completament a les capses. La nostra televisió l'any passat es va quedar només amb 45 milions d'euros per produir continguts. Aquest any què passarà?
segons el director de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amb aquesta reducció tan important de l'aportació del govern, a la televisió només li queden dues alternatives. O bé rebaixar encara més l'aportació de continguts de la casa, o bé abaixar els salaris. I abaixar els salaris vol dir equiparar-los amb la resta del funcionariat i així poder mantenir el nivell de programació acceptable que pugui mantenir els llocs de treball. Aquesta és una difícil situació, jo no crec que ningú volgués estar al seu lloc, perquè una reducció de salaris després de l'entrada en funcionament de l'ERE és greu, però el que és segur és que amb aquestes quantitats que s'han atorgat a la nostra televisió, la locomotora del nostre audiovisual, que era TV3, ha quedat definitivament encallada a la via. I això no és bo ni pels de dins ni pels de fora. És evident que sempre hi ha la solució en pensar que un canvi de finançament de la Generalitat podrà resoldre aquesta situació. Però mentrestant, què fem? Un bon nombre d'empreses catalanes es troben en una situació de fallida greu. I us asseguro que des de l'acadèmia comencem a trobar-nos en casos inclús de gana. I no només de les empreses de producció, sinó de les empreses de distribució i d'exhibició. Comencem a parlar de fons solidaris que no n'havíem parlat mai. I haig de fer forçosa referència en aquesta mena de debacle als canvis tecnològics. Perquè els canvis tecnològics, que han estat fantàstics, ens han complicat encara més la situació, perquè han arribat en aquest moment de crisi generalitzada i costava molt més fer-los front. Una crisi generalitzada que ha afectat també la publicitat, que és un sector que ha anat de bracet sempre amb nosaltres, perquè ha donat grans tècnics, grans professionals, grans empreses de postproducció a aquest país i el cinema se n'ha beneficiat. I aquesta crisi generalitzada amb aquests canvis tecnològics han tocat de mort infraestructures indispensables, per exemple les grans empreses de postproducció que eren enormement importants a la nostra ciutat. El tancament de Sonobloc, que era una empresa referent de postproducció no només d'aquí sinó del sud d'Europa, i on les majors venien a doblar les seves pel·lícules per l'alta qualitat de la seva tecnologia i dels seus tècnics, ha tancat i això ens ha deixat molt orfes. Però Image Films, el laboratori també prestigiós de postproducció d'imatge, és el darrer que queda a Europa que encara revela amb cel·luloide. I gràcies a això està fent un cant del cigne perquè li arriben per revelar pel·lícules de tot arreu. Però, evidentment, és una etapa molt final. Ha hagut de tancar la seva seu de Madrid i està plantejant què fa amb la seu de Barcelona. Aquesta aterrada del sistema digital ha provocat una reconversió industrial en tota regla que afecta molt profundament, doncs, no només a unes empreses de postproducció, obligades a posar-se al dia, insisteixo, perquè això ho hem de tenir present, però també ha tocat gairebé de mort a la producció, a la distribució i a l'exhibició. I ara sí que entro en el present futur immediat i començo a plantejar cap on anem o cap a on volem anar, que de fet aquest és el títol del cinema català que ve o el cinema que ve. A mi tothom em pregunta, intrigat, què passarà amb les sales de cinema? I hi ha com una mena de neguit estrany amb el que passarà amb les sales de cinema. Si ens mirem les dades del Gremi d'Exhibidors de Catalunya, amb unes dades molt recents, del 2 de gener, de les 500 pantalles que tenen els seus associats, n'hi ha 70 que ja són digitals. Una de les primeres qüestions que planteja aquesta digitalització és què passa amb l'altre 30%, perquè la distribució d'aquesta digitalització ha estat molt irregular al territori.
I encara que siguem del sector del cinema, també hem de pensar en criteris de construcció de país, perquè el cinema està profundament implicat en un país que funciona i en un territori cohesionat. La bona irrigació cultural d'un país és bàsica per la seva cohesió social i industrial d'un país que pretén ser normal. I l'altre dia vam tenir la trista notícia, i és un bon exemple, del tancament del Cursal, les darreres sales que quedaven a Igualada. Encara recordo la importantíssima recaudació que aquestes sales van fer per Pa Negre. I ara la comarca de l'Anoia sencera es queda sense sales. És tan car digitalitzar una sala? Digitalitzar una sala val entre 60.000 i 100.000 euros per pantalla. I aquí, com que hi ha productors, diré que nosaltres teníem la gran esperança que almenys les còpies amb la digitalització, les còpies de la pel·lícula, s'abaratirien. Però resulta que encara que tinguin uns 200 euros de cost i abans en costaven 1.000, estem pagant 800 euros que són per recuperar la inversió que l'integrador ha fet a les sales per reconduir-les al digital. Vull dir que en això hem guanyat només 200 euros. I això ho dic perquè ens semblava que per fi les còpies no seran quan hem acabat exhausts de produir una pel·lícula, ja no tenim diners, hem de començar a pagar 100 còpies, 50 les que convinguin i sabem que ja no ens queda bufera. Doncs no, això no ha sigut així. Però el que sí és veritat és que les sales equipades amb digital deixen de ser només sales de cinema i amplien les seves possibilitats culturals molt més que abans, poden diversificar la seva oferta, poden programar-hi tota mena d'esdeveniments, òpera, la Champions, la Marató de Nova York, el que convingui, perquè les sales han esdevingut molt més versàtils. I per tant, digitalitzar una sala no és només fer que hi pugui haver cinema, més cinema, sinó és obrir una font, un espai de difusió cultural. A Catalunya no hi ha hagut ni el lideratge ni els diners per cobrir en tota la seva totalitat aquesta readaptació. I això ens ha dut a la pèrdua del cinema a segons quines comarques que han quedat definitivament aïllades d'aquest vell i d'aquest nou mitjà cultural. I sobretot la desaparició de les més febles de la cadena, que eren els petits exhibidors que molt sovint feien arribar el nostre cinema a racons del territori on no hi arribaven altres manifestacions culturals. El problema, evidentment, no es troba a Barcelona. Barcelona, només cal veure l'obertura dels cines Balmes de la cadena Balenyà, que té 9 cinemes, que té 63 pantalles, 13.500 butaques, amb una qualitat d'imatge digital equiparable a la del cel·luloide. Vosaltres creieu que Balenyà hauria fet aquesta inversió si cregués que el cinema a les sales s'ha acabat? El veritable problema és com aquesta concentració homogeneïtzarà els continguts i sobretot desconnectarà unes zones amb molts dèficits culturals. Volem un país equilibrat, necessitem un país equilibrat, descentralitzat i ben irrigat amb la seva cultura i això no ens ha anat gens bé en aquest sentit. Ara mateix, però, jo crec que és el moment sense dilacions de digitalitzar-se com sigui o morir definitivament, perquè les grans distribuïdores de Hollywood han marcat la fi del cel·luloide quan deixin de distribuir les pel·lícules i això, segons tots els indicis, és definitiu a la fi d'aquest 2014. Quantes coses han de passar aquest any. Hi ha hagut respostes i propostes imaginatives en aquesta digitalització per part de petites sales que ens fan pensar que encara la imaginació és el poder. Quan veiem el Cine Girona, que s'han inventat un forfet que ha fet furor entre els joves, ha renovat moltíssim el públic i ha rejuvenit el públic de les sales, a canvi de veure pel·lícules tot l'any els ha fet avançar els diners de les pel·lícules amb un cost més baratos, més abaratit, i així les sales han ja digitalitzat una pantalla i estan a punt de fer la segona. Jo crec que aquest és un exemple interessant perquè saltar-se les dificultats amb noves fórmules és un camí necessari mentre no arribem en aquesta complementarietat racional
que hi ha de donar una política cultural bona i sanejada. I una qüestió que queda a l'aire i que és un aspecte no menys important. Què farem quan no quedin laboratoris per conservar el cel·luloide? Perquè la conservació de negatius tan perenne amb el cel·luloide és enormement caduca en el digital i les filmoteques han d'estar-hi molt alerta. No podem deixar que el nostre patrimoni s'esvaeixi. Fa un parell d'anys em va tocar fer una ronda de presentació de pel·lícula per tot el sud francès i l'Estat no només havia digitalitzat totes les sales, sinó que les havia modernitzades i les havia reconvertit en uns centres de programació de tota mena d'activitats. França, i que era el sud i que no era París, ha seguit un procés exemplar. Té el 100% de pantalles digitals amb ajuts públics, però sobretot amb una legislació que garanteix que qualsevol habitant del país tingui una pantalla de cinema digital com a màxim a 40 quilòmetres de distància. Saben molt bé per què ho fan, saben molt bé com cohesiona el cinema culturalment. Em vaig morir d'enveja quan vaig veure això, perquè si bé és cert que les nostres zones desconnectades podran veure cinema a través de molts altres mitjans, telèfon, tauletes, teles, com diu el nostre bon amic Joan Carles Tous, hi ha gent que quan té gana menjant una hamburguesa al McDonald's es queda tan ample, però no és el meu cas, jo necessito alguna cosa més. I això que ell distribueix pel·lícules a través de la plataforma digital Filmin. Perquè els nostres fills, quan es miren una bona pel·lícula per telèfon o la malveuen en blanc i negre a l'ordinador, acaben seguint-ne només l'argument. Però es perden tots aquells elements com la fotografia, l'acting, la música, que creen els veritables trasbalsos emocionals que han fet que el cinema s'anomenés setè art. Quan siguin grans, potser perseguiran allò que han perdut desesperadament, perquè l'art i no la pura distracció és el que dona la grandesa a aquesta vida humana més aviat tirant a mediocre per causa de múltiples ambicions prosaiques. La gent seguirà anant a les sales, això no en dubtem. La gent seguirà anant a les sales i d'això en podem estar segurs perquè les sales encara donen molt. Les sales donen la sociabilització del cinema. Les sales donen el poder compartir les emocions. Les sales donen que en un moment determinat el col·lectiu que hi és a dintre respiri alhora per l'esglai d'un ensurt o per l'emoció d'un petó. I les sales donen, sobretot, donen que a la gent li agrada sortir, trobar-se i que a la gent li agrada veure el cine amb qualitat de so i d'imatge amb tota la seva potencialitat d'espectacle. És cert que aquesta crisi provocarà també una neteja a fons d'allò que ja no és viable. I deixem de banda la queixa. Deixem de banda la queixa perquè ens tocarà aplicar-nos a tota velocitat el reciclatge que a part de que ens rejuvenirà és imprescindible a tots nivells perquè que ningú no va dir en aquests moments, si no ens reciclem, estem riscant de perdre un temps dificilíssim de recuperar en un moment on la velocitat tecnològica i la globalització ens obliguen més que mai a ser competitius. I deixem el digital que ens ha caigut a sobre tan de pressa com una llosa que de vegades ha fet que l'arbre no ens deixés veure el bosc. Hi ha altres qüestions. Perquè el que sí és cert és que gràcies a la multiplicació dels mitjans de transmissió d'aquestes noves tecnologies es consumeix més audiovisual que mai. I per tant la demanda de continguts és enorme i ingent. I per tant hi ha futur a la vista. El món és molt globalitzat i gran i el que més corri s'endurà la part grossa del pastís. Nosaltres sabem que tenim la creativitat, no en dubtem, però el cinema és un art car. Ens toca parlar de com el pagarem, perquè en un context europeu com el nostre, en competència dura i desigual amb el cinema americà, el cinema s'ha de finançar per múltiples fonts, entre elles la pública. O això
o renunciar a tenir un cinema propi. Partim de que el cinema no ha estat mai més subvencionat proporcionalment que l'agricultura o la indústria automobilística. S'ha acabat aquesta acusació gratuïta que se'ns fa. El que afirmi el contrari, jo directament crec que és un indocumentat, i perdoneu-me la contundència. En tot cas, aquesta ajuda, que s'ha fet poc, s'ha fet molt per sota del que la feien els països veïns. Tenim una producció devastada i només cal donar un cop d'ull a les produccions presentades als Premis Gaudí d'aquest any per entendre l'abast d'aquesta afirmació. Aquest any el nombre de pel·lícules presentades als Premis Gaudí és gairebé el mateix que l'any passat, però amb un gran esforç d'imaginació per falta de recursos. Els documentals s'han multiplicat per 2. D'una banda perquè tenim una televisió que aposta pel documental, és veritat, perquè tenim unes universitats que han apostat pel documental, però és veritat que si s'han multiplicat per 2 és perquè són més assumibles de costos. No tenim cap pel·lícula d'animació presentada als Gaudí, cap ni una, tot i la tradició que ha adquirit darrerament l'animació al nostre país. I ben poques pel·lícules de ficció superen el 1.000.000 d'euros de pressupost. Quan sentia aquestes mitjanes que ens explicàveu ara pensava, doncs ja estem per sota. I per què és tan greu això? Per què és tan greu que pressupostàriament les nostres pel·lícules estiguin perillosament per sota dels estàndards europeus i internacionals? Doncs perquè no som competitius, no ens permeten aquests pressupostos ser competitius. Ni nosaltres ni les nostres institucions podem acceptar aquesta caiguda lliure de la nostra producció. Tenim un govern a Catalunya que no pot legislar ni sobre l'IVA, ni pot fer lleis per erradicar la pirateria, ni pot fer lleis de mecenatge que afavoreixin la cultura, i que es troba atenallat per un govern central ineficient, no només culturalment, però a sobre culturalment, que juga deliberadament en contra de la cultura. I el nostre govern pot fer poques coses. Bé, acaba de legislar una taxa, una contribució, un tribut, com vulgueu dir-li, que pot fer que es freni una mica aquesta caiguda lliure de l'audiovisual català. És molt important frenar aquesta caiguda lliure per no perdre definitivament el tren. Per això estem tan contents d'estar aquí, en un lloc com aquest, celebrant allò que està a punt de passar, que és l'entrada de les operadores telefòniques a la producció audiovisual catalana, a través d'una petitíssima taxa que la Conselleria de Cultura ha proposat al Parlament de Catalunya i que és un tribut que les nostres operadores poden pagar sense escarafalls perquè fan un volum de negoci molt important a Catalunya. És una bona manera de compensar els usuaris d'aquí dels costos més alts d'Europa que ens cobren i sense repercutir-los als usuaris el cost de la taxa directament, tal com obligarà la proposta de llei. Les operadores telefòniques seran les màximes beneficiàries d'aquesta ajuda, necessitades com estan de continguts audiovisuals perquè aquests continguts que elles contribuiran a crear els hi faran augmentar el seu benefici. Que no tinguin por. Aquí hi ha talent. Aquí hi ha premis continus als festivals internacionals, a les produccions catalanes que ho demostren. La fuga de joves amb talent rodant pel món és notable. El cinema català ha demostrat que és un cinema divers de gèneres. Tenim fantàstic, tenim drama, tenim comèdia, tenim documental, tenim animació. Rodem en tots els estils i llengües. Per tant, que no tinguin por, perquè tindrem pel·lícules en català, en castellà, en anglès, amb tota normalitat. I si una marca ens defineix i ens distingeix, és la de la creativitat i la de la diversitat. Nosaltres ens podem adaptar als nous reptes. És possible que aquesta característica que ens diferencia i que ens defineix
vingui de les dificultats que hem tingut com a país, perquè hem estat un país a mig construir que ha hagut d'afirmar-se amb la cultura quan no tenia res més. I això ens ha fet treure recursos de sota les pedres. Si no, com explicaríem el segle d'or de la poesia catalana durant el franquisme, quan la llengua estava prohibida, amb un Espriu, un Vinyoli, un Foix, un Ferreter? O l'expansió internacional de pintors nostres com Miró, com Tàpies, com Pons? O més tard, amb un teatre que ha exportat a tot el món, La Fura, Santos, comediants, joglars. Escolteu, tenim més capacitat de produir culturalment que d'absorbir-la i per tant l'exportació és obligada. Nosaltres podem produir molt per exportar. Justament aquesta diversitat ens hi ajuda. I els del teatre ens han demostrat que ho han fet molt abans de que ens plantegéssim en termes d'exportació la qüestió. Jo crec que el talent visual català va des de Lo impossible del J. Bayona a La plaga de la Neus Ballús. Jo crec que ja és hora que aquesta efervescència, aquest reconeixement internacional li toqui al cinema, oi? Però la taxa pal·lia la desfeta del moment i ens permet la continuïtat, però no resol estructuralment la nostra indústria. Hem de començar a veure com millorem aquells aspectes que hem considerat reiteradament que fan grinyolar el nostre futur i justament fent l'autocrítica és la possibilitat més gran que tenim d'albirar un futur immediat més esperançador. Segons l'informe del Conca del 2013, elaborat per hi havia una 50 d'especialistes, a Catalunya es produeixen unes 80 pel·lícules l'any. Aquestes xifres representen una ràtio de 10,6 pel·lícules per cada milió d'habitants. Una xifra molt elevada si es compara amb la ràtio d'Espanya, 4,2, de 10,6 a 4,2 per milió d'habitants i any. I encara més llunyana de la dada per a França o Alemanya. França 2,8 i Alemanya 2,3 pel·lícules respectivament per milió d'habitants i any. El nombre de produccions realitzades anualment no és per res un indicador fiable a l'hora d'abordar la bona salut del sector. Hem d'aconseguir que les produccions que mostrin capacitat de generar retorn econòmic suficient tinguin accés als mecanismes financers públics i privats. Si les pel·lícules no han tingut un retorn econòmic però han assolit un prestigi a través de premis a festivals internacionals reconeguts, el suport públic hi ha d'intervenir per assegurar un sector audiovisual que ha de ser ric i plural i d'interès cultural. Amb el que sí que hem d'acabar és amb la producció de pel·lícules amb pressupost públic fruit de vel·leïtats personals no fonamentades en cap formació ni trajectòria que no s'estrenen ni es difonen en cap mitjà públic. I en canvi s'ha d'esperonar, com a la majoria de models europeus, aquelles experiències que han donat retorns i se'ls ha de garantir la continuïtat, almenys en un parell de projectes, en plans triennals, per exemple, perquè es consolidin aquelles empreses que tenen més talent. La dispersió ha estat nefasta per la consolidació del nostre teixit industrial i, sobretot, no es pot atribuir aquesta producció desmesurada a una demanda de públic, ja que la nostra quota de pantalla no supera rarament el 10%. Aquesta quota minsa, pensem que França té el 35%, que és el país que la té més alta a Europa, i Espanya la té més alta que nosaltres. Aquesta quota ens porta a aprofundir molt seriosament en els mecanismes de màrqueting i de promoció de les nostres produccions, perquè hem d'aconseguir el nostre públic natural. D'acord, nosaltres juguem en un mateix complex de sales amb les millors pel·lícules del món i això ens col·loca, de vegades la gent de teatre em diu és que vosaltres demaneu ajudes i no sé què, dic sí, però vosaltres quan competiu al carrer
competiu entre vosaltres, com a molt arriben coproduccions espanyoles. En canvi, en el cinema, les nostres pel·lícules estan competint amb el millor del món del moment. Però és cert que el factor de proximitat és molt important perquè una pel·lícula trobi el seu públic. I saber que una pel·lícula t'explica a tu i a la teva gent dona molts rèdits a tots els països. I nosaltres estem en una de les ràtios més baixes d'Europa. Aquests són uns deures urgents que hem de fer. S'hauria de poder recuperar un organisme similar al Centre de Desenvolupament Audiovisual ja desaparegut, que va contribuir enormement a la bona preproducció de les nostres pel·lícules, incloent-hi estudis preliminars de pla de màrqueting. Ara en som orfes. La distribució ha canviat també i l'èxit d'una pel·lícula ja no es pot medir només pel temps i la recaptació que fa a les sales. Entre altres coses perquè les ajudes que arriben per aquest barem ja són obsoletes. En la medició, per donar ajudes, s'hi han d'incorporar totes les noves vies d'explotació d'una producció. Les finestres ara són múltiples i demanen pas i flexibilitat i ens hi hem d'adaptar a tota velocitat i amb tota la professionalitat per tal de guanyar el nostre públic. El públic català, quan es sent convocat, respon. Busquem-lo sense excuses i el trobarem. I aquí el paper de les televisions és fonamental en el finançament de les pel·lícules. Si albirem estructures d'estat superiors a les d'ara, hem de suposar que una televisió catalana serà molt més sòlida, estarà més ben finançada, i hem de pensar que unes privades, la 5, Antena 3, que ocuparan una bona part del nostre espai radioelèctric, els hi podrem exigir no només l'acompliment del 5% d'inversió de la producció que requereix Europa, sinó també que compleixin les normes publicitàries que ara sobrepassen i també, com a mínim, que emetin un 20% de la producció seva feta a Catalunya. Penseu que amb l'absorció de la 6ena i de la 4ª, aquestes dues cadenes privades tenen 2 múltiples cada una i poden emetre per 8 o 10 canals. Podrien emetre en dual, quan convingués, i això justificaria la feina que reclamen els nostres dobladors i que fa que es queixin quan reivindiquem tant el cine en versió original. Ja que passi el que passi en la política que ha de venir, és evident que les estructures d'estat a Catalunya, passi el que passi, es reforçaran, perquè aquesta situació d'ofec econòmic en què vivim i de manca de control dels nostres recursos és insostenible i la cultura s'haurà de beneficiar d'aquestes estructures d'estat, perquè és fonamental en un estat normalitzat. Si veiem que la ràtio a Catalunya en cultura per ciutadà està molt lluny dels països amb una població semblant, ens adonarem de fins a quin punt són necessàries aquestes estructures d'estat. Ara tenim una relació de cultura per ciutadà de 140 euros per habitants. Holanda en té 171, o Dinamarca, que té una estructura lingüística i demogràfica com la nostra, 364 euros per habitant. I el pressupost del nostre Departament de Cultura, que li atorga el conjunt de pressupostos de la Generalitat, voreja tristament l'1%. És una vergonya. Situats en un context cultural i industrial, com ens ha explicat el president del CAC, és veritat que tenim 12.000 empreses creatives que porten 17.000 milions d'euros i que generen 178.000 llocs de treball. Quan diem empreses creatives, que quedi clar que ho diem en un sentit molt ampli. L'IDESCAT ens diu que el quart trimestre del 2013 aquesta aportació ha estat un 11,6% més alt que el mateix trimestre de l'any passat. I això representa que l'ocupació ha pujat un 6,2%, més també que l'any passat. Ens ho creiem, d'aquest sí. Per tant, la cultura i les indústries culturals són significatives en el conjunt de l'economia. Malauradament no tenim tan actualitzades les dades específiques de l'audiovisual, són uns deures que hem de fer urgentment català en aquest context. Però les darreres dades de les que disposem
Ens diuen que tenim 1.700 empreses audiovisuals, 12.000 persones que hi treballen i el volum de negoci és 2 milions d'euros. No és per tirar coets. Com a societat civil potent i organitzada que som, hem d'exigir que el pressupost de cultura migrat que tenim es dobli i que aquest país nou que volem construir, en aquest país, la cultura i per tant l'audiovisual hi tingui un paper central, no només perquè tindrà més sentit que mai potenciar la cultura per ella mateixa, sinó perquè tots els estudis diuen que quanta més cultura té una societat, més fàcil li és sortir de la crisi. Recuperar la capacitat legislativa sense interferències, tenir capacitat impositiva amb hisenda pròpia, ens permetrà situar la cultura en un marc similar al dels altres països europeus. Ens permetrà aprovar lleis de mecenatge que permetin els finançaments mixtes público-privats. Ens permetrà, si convé, compartir o crear societats de gestió de drets de la propietat intel·lectual que defensin els nostres autors. Ens permetrà erradicar la pirateria i permetre que els impostos recaptats per la cultura reverteixin a la mateixa cultura no és demanar la lluna, és tenir les atribucions d'un país normal. Wim Wenders ens recordava a Berlín, ara que vam assistir amb l'Acadèmia Catalana de Cinema a la reunió d'acadèmies europees com a membres de ple dret, la gran influència del cinema en la difusió no només de la cultura europea en tota la seva diversitat, sinó i molt especialment en la difícil conjuntura que ens ha tocat de viure, en la promoció de valors. Perquè és cert que en el cinema, com en qualsevol disciplina artística argumentada des dels clàssics, el bé i el mal hi entren en disputa apassionada. Wim Wenders li agraïa a Catherine Deneuve, en donar-li el Premi Europeu honorífic, que gràcies a ella i al cinema francès havíem estimat la cultura francesa i ens havíem fet més europeus. El cinema és un dels fenòmens artístics que més explica la cultura d'un país, que més el cohesiona a dintre. No tinc cap dubte que el cinema català que ve, ara sí, és la millor carta de presentació que tindrem els catalans per ensenyar-nos a aquest món tan obert i immens que ens espera. Moltes gràcies. Minuts pel davant. Bé, moltíssimes gràcies a la presidenta de l'Acadèmia, l'Isona Passola, per aquesta intervenció. Com ja deia a l'inici, ha estat un encert convidar-la precisament a pocs dies de l'atorgament dels premis. Crec que ha sigut una intervenció realista, crítica, però que també ha fet molt bones propostes pel futur del nostre cinema. Ara, si us sembla, doncs obrim el col·loqui i tenim a la vostra disposició a la presidenta de l'Acadèmia i el propi conseller per respondre a les qüestions que vosaltres voleu formular. Molt bon dia, em dic Josep Maria Guerra, soc president del TAC, l'Associació d'Usuaris de Mitjans Audiovisuals de Catalunya, i alhora president d'Euralba, que és l'Aliança d'Associacions d'Usuaris de Mitjans Audiovisuals d'Europa des del 2011. Agraeixo molt ser convidat a aquest fòrum i les paraules dels tres intervinents. Jo trobo a faltar, si més no, la referència als usuaris. S'ha fet referència molt de pas, en el sentit que el consum no és el que voldríem que fos, que el públic català reacciona quan se li demana o quan se li convida, evidentment, com a qualsevol altre públic, sí, evidentment, però i també la referència amb la que jo no estic d'acord, que el tema de l'IVA, no entro amb el tema de l'IVA, evidentment el tema de l'IVA ha sigut un descalabre a tots els nivells, absolutament d'acord, però l'afluència a les sales a 3,5 euros no té res a veure amb la pujada de l'IVA que ha passat de 8 a 9 euros la sala.
Si les sales s'han omplert a 3,5 euros, vol dir que a 3,5 euros la gent va al cine i no té res a veure. I a més, que el cine, si més no, cobreix gastos a 3,5 euros. Potser es té que fer un plantejament a 3,5 euros, que no té res a veure amb la pujada de l'IVA. En qualsevol cas, no volia centrar la meva interpel·lació en això, sinó en quin és, per als tres intervinents, els papers dels usuaris amb el futur i amb el present dels mitjans audiovisuals a Catalunya. Moltes gràcies. Home, sí que l'IVA ha tingut a veure aquesta campanya que s'han proposat, i conec molt bé com es va gestar, justament és perquè l'IVA havia encarit encara més l'assistència a les sales i havia fet, en termes de públic, que el públic s'espantés i es retraigués. És a dir, segurament és possible que el preu de les sales sigui car, és possible, però el que és segur és que amb l'IVA ha sigut molt més car i que aquesta campanya s'ha programat justament per tornar a animar un públic que estava desanimat. Però és igual, això no em sembla que sigui rellevant. El que em sembla rellevant és que l'assistència a les sales, i quan parlem d'assistència a les sales, jo penseu que he parlat de cine català, però parlem de tot el cinema americà que s'hi fa, que és majoritari, i del poc cinema europeu que s'hi fa, té a veure amb el preu de les sales. Però jo quan deia que el públic català, quan se'l convoca, acudeix, no estic tan d'acord amb tu que sigui com tots els públics. Catalunya, i això ho diuen uns estudis fets a nivell cultural, té 1 milió de consumidors de cultura molt fidels. Justament per la situació atípica que ha viscut el país, la cultura té un valor, té un plus afegit que en altres països no té, perquè ha estat una raó, ha estat una possibilitat de defensar-se d'agressions col·lectives, i per tant, quan hi ha me'n recordo per exemple quan es va fer el Maricel, quan hi ha en teatre, jo he viscut molt de prop el cas de Penegre, quan es senten convocats perquè els interessa el tema, perquè se'l senten seu, perquè hi veuen una qualitat al darrere, i acudeixen massivament i trenquen totes les constants previstes. Jo crec que hem de comptar amb aquest públic fidel que té aquest país. És un públic boníssim i és un públic que l'hem d'ampliar. I és un públic diferent dels altres públics, justament per aquestes característiques que et deia. Jo estic completament d'acord, i no seré jo qui tiri pedra sobre el meu sostre, que el públic català és excepcional, això és evident, no? La comparança no la volia fer amb aquest nivell. En qualsevol cas, el que sí que m'interessa molt és el paper de l'usuari. Jo crec que hi ha una mancança de realisme amb el posicionament i amb l'estratègia que es fan des dels ens públics i també de vegades des dels ens privats, de quin ha de ser el paper dels usuaris davant el desenvolupament no només dels mitjans audiovisuals i dels continguts, però des de luego sí amb els mitjans audiovisuals i continguts on l'usuari és una part fonamental de la realitat i de l'èxit de la feina que es faci. El públic, vols dir? El públic. Quan dius usuari vols dir el públic. Evidentment. Sí, home, per això jo he dit que era molt important estudiar i aprofundir estratègies de màrqueting per buscar aquest públic. És una de les peces claus perquè aquest públic s'estudiï el target, la demanda que té i aquesta diversitat que tenim i que és tan bona es pugui decantar més per una balança o per una altra. Hem de fer estudis de target, hem de fer estudis de públic. Per això el màrqueting és tan important i és una de les assignatures que amb imminència ens hem de plantejar. I estic d'acord. Em permets un moment perquè el conseller volia intervenir i jo crec que així s'enriquim. Sí, no, i diversifiquem les... No, bé, he tingut la impressió que ens interpel·lava els tres i per això... No, bé, aviam, jo crec que la relació entre
públic, l'usuari, el consum cultural a Catalunya. Bé, les pautes són una mica diferents en funció de cada sector cultural, com és natural, però en termes generals no podríem dir que la gent a Catalunya és menys consumista o menys usuària en termes de cultura del que són els països veïns. Les últimes referències europees que posen en relleu que en el conjunt d'Europa, els 2 o 3 últims anys, els anys de la crisi, han significat una disminució en el conjunt europeu del consum cultural pagat. I, en canvi, s'ha mantingut o incrementat el consum cultural gratuït. És tan senzill d'entendre això que no té gaire. La crisi ha afectat en el conjunt dels sectors que tenen a veure amb el cost. És bastant obvi. En el cas català això també ha passat, és a dir, dels últims 25-30 anys, l'any més difícil en termes de consum ha sigut l'últim, el darrer. La crisi econòmica va començar el 2007. S'ha fet evident en l'àmbit del petit consum cultural. Una persona, si ha de decidir comprar-se un cotxe, probablement en el primer moment que percep que hi ha una crisi, diu, m'esperaré un parell d'anys. En la percepció de la crisi pel consum cultural petit, de comprar una entrada de cine, de teatre o d'un llibre, arriben a l'últim moment, quan la percepció de la crisi ja és no percepció, sinó evidència, rotunditat. I això en el cas nostre s'ha manifestat l'any 2013. És a dir, en termes de consum cultural, de l'últim quart de segle, mireu que us dic, el pitjor any ha sigut, en termes relatius, en termes d'on s'estava i on s'està, és l'any 2013. I no igual per tothom. Depèn una mica de cada sector, dels costos relatius de cada sector, del cost. Què ha significat l'IVA, per exemple? Doncs bé, l'IVA ha significat que molts ciutadans tinguessin la impressió que, per exemple, el teatre era molt més car. No ha sigut exactament veritat, perquè l'IVA el que ha significat és que les empreses teatrals s'han descapitalitzat, perquè han pagat l'IVA. Al públic no li ha costat gaire més, als usuaris no els ha costat gaire més el teatre, però les empreses s'han descapitalitzat. Hi ha hagut, sí, la imatge que el teatre ha sigut molt més car del que era. En el cas del cinema ha passat una cosa relativament similar, però certament no és el problema principal. El cas del cinema és molt especial el que està succeint a Espanya i a Catalunya. 2005, 135 milions d'entrades de cine venudes a Espanya. 135 milions d'entrades de cine venudes a Espanya. 2005. Any 2013. No arriba als 80, 77, 78. Fixi's, menys 8 anys, 135 milions, no arriba als 80. Això ha passat a qualsevol altre país d'Europa? No. Per què? Perquè els ciutadans de Catalunya o els ciutadans espanyols ens ha agafat un virus contra el cinema? No. És a dir, que hi ha algunes raons que al meu entendre totes sumades expliquen la realitat. Una, certament, les polítiques de l'IVA en el moment culminant no han ajudat. Dues, certament, la connexió, no ho dic per ordre d'importància, la connexio entre, diguem-ne, el cinema que es produeix i la pròpia realitat local. En el cas nostre, l'índex, abans ho esmentava la presidenta, l'índex de penetració del cinema local és baix. Si vostès miren una pel·lícula americana i el públic americà, o una pel·lícula índia i el cinema indi, veurà que l'índex de penetració d'aquestes coses són altíssimes. El gran consumidor de cinema indi és el poble indi. El gran consumidor de cinema espanyol o de cinema català no és el públic. Per què? La presidenta abans ho explicava, les produccions són com són petites, no tenen el nivell de rerefons econòmic necessari, no tenen la promoció i la publicitat necessària, estan ubicades en un context d'exhibició que prima el cinema americà, normalment, totes aquestes coses condicionen la realitat. Per tant, des del punt de vista, un altre factor, i acabo, un altre factor, jo crec que s'ha de posar sobre la taula. Les polítiques d'exhibició, durant molts anys, han estat presidides d'una idea que en termes generals el món de la cultura ha fet seu de manera incorrecta, que és fent una oferta cultural, això ja n'hi ha prou, ja funciona. No cal fer, diguem-ho així, màrqueting, no cal. Ja donàvem per suposat. Estem tan
Ens agrada tant, els que vivim en aquest món, el foment del consum cultural, que donem per suposat que fent una bona oferta hi haurà necessàriament una bona demanda. I sovint no ens n'adonem que competim sovint entre nosaltres mateixos. El consum de cinema, a Catalunya el cinema li agrada, l'estima, ve de sempre, no és una novetat. Les sales de cinema, si estan ben organitzades i amb preus correctes, estan plenes, que mirin les últimes sales inaugurades, estan plenes. Des del punt de vista del que significa, per tant, el consum cinematogràfic, no crec que nosaltres tinguem cap problema de consum a sales si seguim fent polítiques raonablement correctes. En termes de televisió, el cinema català, l'audiovisual català té bon consum. La televisió catalana sap perfectament la importància que té fer producte nacional justament perquè és el que interactua amb la vida, amb els sentiments culturals de les persones. I en la mesura que tinguem oportunitat de desplegar polítiques sòlides a través de recursos públics sòlids, aquest conjunt de coses milloraran. Acabo, tanco parèntesi només per dir a la presidenta que pateixi només relativament amb el tema de la digitalització del conjunt del país. El conjunt dels ciutadans de Catalunya, és dir, has dit 40 quilòmetres al cinema francès? Sí. És molt més gran, No, home, 40 quilòmetres entre un ciutadà i una sala, 35 a Catalunya. 5 quilòmetres de... És dir, no, a Catalunya no hi haurà cap ciutadà que no tingui una sala de cinema digital a més de 35 quilòmetres. Això està aprovat pel govern des de fa ja alguns mesos i el conjunt dels operadors del país ho saben. El que passa és que no totes les circumstàncies de l'exhibició tenen que veure amb la digitalització. És a dir, has mencionat un cas, com hi ha altres casos que coneixem perfectament, en el que hi ha al darrere són empreses amb algunes dificultats que van molt més enllà de la digitalització i això, doncs, a vegades l'últim element és el que fa que la realitat. Pensa que moltes d'aquestes sales que esmentes estan en mans de vegades fins i tot dels propis ajuntaments d'alguns indrets de Catalunya. Ara, el pla en forma de crèdit i en forma de subvenció, les dues coses, real, vigent, això no és una idea, això és vigent, fa possible que a cap indret de Catalunya no hi hagi la possibilitat que un ciutadà es quedi en una sala de cinema digital a menys de 35 quilòmetres. Això està aprovat, acordat, els alcaldes de Catalunya ho saben, i a tot arreu on hi ha la possibilitat que això es treballi, s'està treballant. Això està aprovat des de fa mesos, no és una novetat d'ara. Però hi ha una cosa que és important, que no hem contestat del que ell ha dit. Què ens diferencia en relació a Europa, pensant en el públic? Doncs mira, ha baixat tant el públic aquí, en contrast amb el que ha baixat, amb el poc que ha baixat el públic a Europa, perquè som campions de pirateria, perquè es dona per descomptat que es pot veure el cinema de franc. I això sí que explica, juntament amb les raons que ha donat el conseller, aquesta baixada espectacular a les sales. Sí, però no sé si és una bona política acusar al ciutadà i a l'usuari d'estar perjudicant el cinema i el sector audiovisual en comptes d'entusiasmar-lo i motivar-lo a col·laborar amb el sector. Crec que no és una bona política, perdó. No sé. T'agraeixo la intervenció, el que passa que també anem un pèl justos de temps. No, és que el ciutadà europeu està molt conscienciat de que no pot robar al supermercat i per tant no pot robar. Això no és desanimar-lo, això és demanar a les institucions que legislin d'una manera racional a la pirateria i no culpem el ciutadà, no culpem només el ciutadà, culpem en aquelles empreses que s'anuncien, en plataformes que difonen il·legalment continguts, que són grans empreses del país i que no se'ls hi posa cap multa. I saben que anunciant-se allà els veu moltíssima gent. I aquestes empreses no reben cap tipus de censura. Aquests també són usuaris. En termes generals no és un problema de... No és que vulgui tallar el debat, però sinó realment com que anem justos de temps i a més tenim algunes preguntes, m'agradaria que poguéssim donar peu a més qüestions i pregaria llavors que la resposta fos una mica més ajustada en el temps. No. Hola, soy Héctor Figueredo, soy el representante exclusivo de continguts de PAC, Productors Audiovisuals de Catalunya, para distribució,
internacional y nacional. Y también, disculpeo que continúe en catalán, en castellano. También participo en la generación de nuevos formatos, de lo cual extraño un poco que no se hubiera hablado ahorita en este momento, pero lo que quería apuntar, que me parecía muy importante, es el tema de la ley de mecenazgo, por temas de internacionalización que he venido siguiendo en Estados Unidos, por poner un ejemplo. En los impuestos se permite deducir al 100% un $150 para aporte en cultura o apoyo a ONGs, asociaciones sin fines de lucro. El tema del mecenazgo es un tema que está pendiente y que faltaría que alguien con músculo e inteligencia política pudiera hacerlo, porque probablemente en la región se podría quedar el dinero que se aportara si, por ejemplo, en vez de ser la iglesia, la casilla, fuera la cultura, fuera para el cine, y eso podría quedar dentro de la región. Muchas gracias. Jo crec que la resposta, si això abans ha quedat expressat amb les intervencions d'uns i altres. Aviam, les polítiques culturals, les polítiques que afavoreixen la cultura, necessiten bàsicament lleis adients. Nosaltres estem acostumats a parlar de subvencions i de diners perquè no hem pogut fer lleis. Si haguéssim pogut fer lleis, de què hauríem parlat? Bé, una llei del mecenatge correcte, fa 30 anys que en parlem. Les lleis de mecenatge correcte van en la línia del que vostè diu, i a Catalunya, en termes generals, hi ha prou muscles civil, cívic, empresarial, com perquè aquestes lleis repercuteixin positivament en la vida cultural del país. De les moltes variants que hi ha en les lleis, n'hi ha una que està sobre la taula, està escrit, hi ha grups parlamentaris aquí presents que en el Parlament espanyol així ho estan plantejant, on entre altres coses es contemplen elements com el que vostè proposa. Elements de la llei que afecten a la iniciativa empresarial, que la afavoreix, és a dir, que afavoriria cinema i altres variants a través de la desgravació impositiva, i fins i tot alguna variant com la que vostè mencionava. Imagini's de cara al consum cultural que vostè pugui desgravar la compra d'un abonament general per una temporada de música clàssica, per no parlar només del cinema. I que això sigui desgravable com passa en alguns països del nostre entorn. Imagini's si això pogués ser el poc que parlaríem de diner públic i el molt que parlaríem d'increment de consum. Bé, vostè té raó, llei del mecenatge és una de les grans assignatures històriques d'Espanya. No hi ha hagut manera, jo personalment he tingut ocasió de parlar amb gairebé tots els ministres de cultura que hi ha hagut en temps democràtics, tots m'han dit que era el seu gran objectiu, però han anat més els ministres d'Hisenda, que tots han acabat dient el mateix. Com en Espanya nadie paga impuestos, no se puede hacer una ley de mecenazgo. I normalment quan han dit això jo sempre he dit que jo sepa, els meus conciutadans, jo inclòs, n'hem pagat bastants d'impostos. Els catalans acostumem a pagar bastant impostos des de fa bastants anys. Qüestió número 2, llei de la propietat intel·lectual. Espanya és un dels països del món on les lleis es fan i després no s'acompleixen. La llei de la propietat intel·lectual és una assignatura importantíssima per a un país. És importantíssim en un món, en un moment en el que les empreses, les indústries de la propietat intel·lectual comencen a ser centrals en el propi desenvolupament econòmic, ja no només cultural, sinó econòmic. Bé, doncs el que deia abans la presidenta, la Isona, Espanya, no per culpa dels consumidors, sinó perquè el sistema legal no ho impedeix, és un dels països del món on menys s'acompleix la propietat intel·lectual, i això és un problema per la creació i pel talent. I tercer, i acabo, la llei de l'IVA. Els holandesos van fer una llei de l'IVA al 22% i al cap de 6 mesos la van rectificar. 6 mesos va durar. Nosaltres portem ja un any i mig arrossegat. No es vol canviar, o quan es canvien coses com aquest l'IVA de les galeries d'art, es fa de tal manera que ahir a la nit els galeristes, a la nit del galerisme i la nit a quarts de 12 de la nit, estàvem discutint aferrissadament això perquè els galeristes no entenen el canvi que s'ha produït. No l'entenen perquè ho ha fet tan complicat que ara sembla que els galeristes paguen el 21%, mentre que si vostè compra directament en un artista paga el 10%, la qual cosa els galeristes els deixa absolutament desprotegits. No sabem si és un error o és una tècnica extraordinària per fer possible que ningú entengui res. Però estem en això.
Aleshores, certament tenim un problema de lleis. A Catalunya acabem discutint molt de recursos públics i de subvencions i de demés, perquè és l'únic instrument que tenim. I malauradament, mentre no tinguem altres instruments per fer polítiques, difícilment deixarem de parlar de diners. Però, bàsicament, l'element fonamental per desenvolupar la vida cultural d'un país passa per aquestes tres lleis. Llei de mecenatge, llei de l'IVA i llei de la propietat intel·lectual. Hi ha una altra pregunta. Sí, hola, bon dia. El meu nom és Albert Martí, soc exconseller de la Comissió del Mercat de les Telecomunicacions i actualment director d'AMB Associats. És una pregunta referent a la taxa que la senyora Isona Passola ha comentat, aquesta taxa que ha aparegut en els medis recentment altra vegada. Per tant, la pregunta està adreçada a l'honorable conseller, bàsicament, i també voldria algun comentari del president del CAG. Tots vostès saben que està vigent la llei de la comunicació audiovisual, concretament en l'article 4 es fa referència a la necessitat de que les empreses audiovisuals financin els continguts audiovisuals amb una taxa, en aquest cas de les indústries audiovisuals, del 5% quan són televisions privades i del 6% quan són públiques, això a nivell nacional, de l'Estat. Quan és a nivell d'una autonomia, està també previst que aquestes televisions autonòmiques, siguin públiques o privades, hagin de pagar aquesta taxa del 5 o del 6, i en aquest cas l'entitat que hauria de administrar i vigilar aquest compliment seria el Consell de l'Audiovisual, en aquest cas correspondria pel cas de Catalunya al CAG. Quan parlem de les empreses de comunicacions electròniques, que són les empreses de telecomunicacions, les que donen la prestació, per tant, d'internet, aquestes empreses, segons la llei, aquestes, segons l'article 4, estan obligades també a pagar per la producció europea i espanyola, en sentit global, una taxa d'un 5% sobre aquells ingressos que els hi produeixen els continguts audiovisuals sobre les seves xarxes. Llavors, jo la pregunta li faig a l'honorable conseller, el Ferran Mascarell, és com veu que sigui compatible l'establiment d'aquesta nova taxa sobre els operadors, que tingueu en compte que a diferència del que passa amb la televisió, els operadors de comunicacions electròniques o de telecomunicacions són operadors sempre d'àmbit estatal. No existeixen bàsicament uns operadors que tinguin el seu àmbit, diguem-ne, de cobertura estrictament només en l'àmbit de l'autonomia. En canvi, amb la televisió existeix això, hi ha uns règims ben diferenciats. Llavors, agrairia que em pogués aclarir com podria ser compatible aquesta nova taxa amb aquesta que està contemplada en l'article 4 de la Llei de Comunicació Audiovisual i que afecta un 5% als operadors de telecomunicacions. Gràcies. Sí, només li puc respondre d'una manera estrictament jurídica, és a dir, els informes, els estudis, el coneixement que en tenim ens permet, ens determina que no és incompatible l'una amb l'altra. I això, avui per avui, sembla que és així i sembla que, per tant, és possible tirar-ho endavant. Quin és el matís respecte al que vostè diu? Nosaltres el que estem contemplant és sobre el nombre de contractes, per tant, espai geogràfic català, el nombre de contractes que cadascuna d'aquestes operadores té, en aquest cas, a Catalunya. Nosaltres estem treballant sobre una xifra global que és el nombre de contractes, no de telefonia en el sentit tradicional, sinó de telefonia vinculada al trànsit, a l'operativitat d'imatge i so, és a dir, audiovisual. Per tant, des del punt de vista jurídic tenim la convicció raonable de que no és incompatible, des del punt de vista operatiu tenim la convicció de que és possible operar sobre la xifra global que cadascuna d'aquestes empreses té de negoci, és a dir, de nombre de contractes a Catalunya. Està perfectament tipificat, es coneixen perfectament, se sap exactament de què estem parlant i bé, sobre això, doncs, avui per avui estem pensant en aquests termes d'aquests 0,25 cèntims, que són els que ens permetrien crear un fons audiovisual, bàsicament audiovisual, exclusivament audiovisual, que una mica amb la línia del que era
el famós dret d'antena francès, que és l'origen dels fondos francesos per justament consolidar una certa excepció cultural audiovisual francesa que ha permès que en el conjunt del cinema i de l'audiovisual a França la bona producció pròpia, la qualitat de la producció francesa sigui competitiva amb la producció internacional, amb la producció americana sobretot, ens permetés a nosaltres arribar a una situació, partir o buscar una situació similar. Què busquem? La possibilitat de consolidar un audiovisual català fort que sigui capaç de competir amb l'audiovisual que ens arriba dret a llei, d'una manera molt correcta, de tot arreu. Fer un audiovisual competitiu és el que ens ha de permetre que el públic el consumeixi en termes de cinema, en termes de televisió i amb tots els altres. Per tant, partim d'un concepte relativament similar al francès, adaptat a les circumstàncies d'ara. Les circumstàncies d'ara són, bàsicament, no tant d'antena, sinó de transmissió. Tampoc ens l'inventem. Això ha estat vigent amb modalitats relativament similars en d'altres països d'Europa. En realitat, si fem una comparació entre, i l'hem feta, vull dir que no partim de zero, entre allò que el conjunt dels ciutadans europeus en modalitats diverses paguen per produir audiovisual en els seus respectius països i el que estem proposant nosaltres, com en els pressupostos públics estem a baix de tot. És a dir que, per tant, des del punt de vista comparatiu no cal patir que no som el país que hi destina més recursos. En canvi, sí ens sembla que necessitem fer un gran esforç per fer possible que l'audiovisual sigui competitiu. Jo per completar el que deia el conseller, jo estic d'acord amb el que ell planteja, realment aquí no hi veig una incompatibilitat, perquè pel que fa a Catalunya, perquè estaríem a l'àmbit de Catalunya, el finançament de Ràdio Televisió Espanyola potser presentaria algun interrogant més, però pel que fa a Catalunya, tot el que fem referència al 5% o 6% en el cas de Televisió de Catalunya, això no seria ben bé una taxa, sinó seria una aportació a partir dels ingressos que disposa. Aquí hi ha alguna discussió sobre de quin tipus d'ingressos. I aquí estem parlant d'una taxa sobre operadors d'internet, operadors de telecomunicacions. Per tant, jo crec que estem parlant d'una naturalesa diferent, un cas tributari en l'altre cas no, i el subjecte passiu sobre el qual recauria aquest impacte també és diferent. Per tant, jo crec que és compatible, des del meu punt de vista, perfectament compatible. Faríem, si us sembla, una última qüestió, perquè anem molt justets de temps, però si hi ha alguna última qüestió, doncs, si em permeteu, jo breument només una qüestió. A veure, jo aquí no hi són ara els dos representants de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, jo només voldria trencar una llança a favor de Televisió de Catalunya. Jo crec que realment amb les aportacions que hi ha i amb les restriccions que tots sabem que té l'administració de la Generalitat, jo crec que no podem dir, crec jo, que està en caiguda lliure. Jo crec que manté un lideratge, manté una programació de qualitat i n'estic segur que fa la màxima aportació possible amb les productores per poder arribar a finançar el més adequadament possible els mitjans audiovisuals. Crec que si realment prospera aquesta taxa, aquesta contribució, diguem-ho diferent, que els operadors d'internet, que jo crec que els hem d'agrair també que realment puguin arribar a fer aquest esforç i a les ajudes que pugui fer l'ICEC, jo crec que això ha de permetre nodrir uns fons que com tots convenim, permetin a l'audiovisual català tenir la projecció que jo crec que es mereix. És que la tele no està en caiguda lliure. Són les produccions que, com que no reben l'aportació de la televisió, estan en caiguda lliure. Però amb això sí que m'atreveixo a dir radicalment que no crec que hi hagi, des del punt de vista del que ens agradaria a tots que fos TV3, no crec que hi hagi, o la Televisió de Catalunya, no crec que hi hagi cap matís de diferència entre allò que desitja, somia, anhela el govern del país i el que anhela l'últim professional de la casa. L'única diferència és el paper diferent de cadascú. És a dir, malauradament, per això està el govern ha d'administrar els recursos que té. I els recursos que té són els que són i els administra com pot i ha de prendre decisions amb la línia de fer compatible que el conjunt del sistema funcioni, el televisiu, fent alhora que totes les altres coses de la vida social i cultural del nostre país funcioni. És l'única diferència. Ara, sobre l'objectiu final, escolta,
necessitem una televisió forta, tenim una gran televisió, plena de professionals extraordinaris que fan possible que amb un índex de recursos com els que tenen segueixen sent tan competitius com que segueix sent la televisió que funciona al nostre país. Ara, és evident, si hi ha menys diners es pot fer menys comanda externa. Si hi ha menys comanda externa, els nostres professionals s'ho ressenten. Nosaltres què hem fet per l'altra banda? Hem mantingut, és un dels pocs àmbits on ho hem aconseguit, i ho sabeu, hem mantingut el suport públic de diner del govern en l'audiovisual. Però esclar, hem perdut en 2 anys el 100% del diner que arribava directament del Ministeri. Esclar, això vol dir que hem passat pràcticament a la meitat en 2 anys. Esclar, això s'ha de notar, inexorablement s'ha de notar. Ara, també tenim l'absoluta convicció que les decisions que estem prenent o les línies de treball que estem portant endavant indiquen que plegats, jo abans parlava de la convicció i la cooperació, plegats donarem la volta. Aquí hi ha molt de talent, hi ha molt bons professionals en aquesta sala i fora de sala, i estic convençut que tots tenim el mateix objectiu. L'audiovisual és molt important per la cultura i alhora fins i tot diria per l'economia del país. Doncs no tenim més remei que trobar les solucions i les trobarem perquè les estem buscant. Bé, doncs si us sembla ara sí. Ara sí. Ara sí, agrair a la presidenta de l'Acadèmia, l'Isona, que hagi volgut participar. Jo crec que realment ella deia una cosa que a mi m'ha fet especialment il·lusió. Ara és el moment del cinema en el món, no? El cinema català en el món. Jo crec que és el que tots desitgem pel cinema i, si em permeteu, per Catalunya, perquè Catalunya pugui projectar-se en el món. Gràcies per la teva intervenció, que vagin bé, que segur que aniran bé els premis el diumenge que ve i que puguis impulsar el cinema tal com desitges. Gràcies, conseller, per participar en aquesta sessió, i a tots vosaltres moltíssimes gràcies per la vostra assistència, i us emplaço a la propera sessió que us trametem, que parlarem llavors ja del tema del mobile, fent-lo coincidir amb el Mobile World Capital que se celebrarà aviat aquí a Barcelona. Gràcies. Moltes gràcies.